L'any 1963, l'Europa va assolir una fita històrica dins el seu renaixement com a entitat, arribar a la categoria de plata del futbol estatal. Un hombre providencial, don Juan Zalacaín, asume la presidencia y en 1963, campeones de tercera. Així explicava el noticiari Históricos del Balompié aquell inici de l'aventura de l'Europa a segona. La temporada 63-64 va ser la primera de les 5 consecutives que l'Europa va militar al segon esglaó del futbol. Aquell primer any d'arribada va comportar canvis també a nivell directiu, on la Junta, encapçalada per Juan Zalacaín, qui, com hem escoltat, havia estat designat president just l'any anterior, va acabar estant formada per ni més ni menys que 30 directius més. Aquell renaixement europeista en categories de nivell va suposar també l'estrena de la llum artificial al vell estadi de Sardenya. El 19 de setembre del 1963, 90 reflectors van possibilitar jugar de nit en un dels primers camps modestos de Catalunya que va tenir aquest tipus d'il·luminació. Amb unes instal·lacions millorades i l'eufòria de l'anhelat ascens obtingut, l'Europa va començar el seu camí per la segona divisió de manera triomfant. Repassarem aquells anys de glòria gracienca amb els testimonis d'exjugadors de l'època que van relatar les seves vivències al documental del centenari, dirigit per Carles Balaguer. Com dèiem, l'inici de l'aventura va ser victoriós, tal com ho explica l'exjugador Llibert Tomàs. Va ser una temporada sensacional perquè vam començar els 3 partits guanyant a fora, a camp del Langreo van guanyar 0-2, en el camp de l'Esporting vam guanyar, al camp del Salamanca vam guanyar i aquí amb el Deportivo també vam guanyar, vull dir, tenim un equip. Doncs teníem un equip que era l'orgull dels europeistes i que va derrotar aquell primer curs equips com l'Sporting, l'Alavés, la Real Sociedad, el Deportivo de la Coruña o el Racing de Santander. També es va guanyar 0-2 a Burgos, un partit de, diguem, especial record per Llibert Tomàs. Recordo especialment un partit a Burgos en què ens van insultar, ens vam començar a dir perros catalanes, a dir de tot contra Catalunya, i clar, tots estàvem molt emprenyats i quan va acabar el partit els vaig saludar a tots fent-los així un saludo i de poc van tenir problemes per sortir del camp i tot. L'Europa va signar una temporada de somni i va quedar finalment tercer, quedant-se a les portes a jugar a la promoció per tornar a la primera divisió. El primer pujava automàticament, el segon, diguem-ne, pujava fent promoció i nosaltres vam estar a la porta de quedar segons. Hem sentit un dels capitans d'aquella plantilla, Josep Boada, explicant el funcionament de l'ascens en aquella segona divisió que va acabar amb el Deportivo campió amb 42 punts, Sporting de Gijón segon amb 39 i Europa tercer amb 37. L'Europa, això sí, va ser l'equip menys golejat de la categoria. Així recorda aquella plantilla un dels seus referents de l'època, José Gutiérrez Guirao, conegut futbolísticament com Pedrín. No era un equip, érem 14 o 15 de plantilla i érem 14 o 15 amics. Una pinya com havia a l'Europa aquell any, en general, jugadors, directiva i públic, No crec que es torni a repetir, La següent temporada segona va començar amb canvis directius. Zalacaín va deixar la presidència, càrrec que va recaure en la figura de Josep Chové, l'únic candidat que es va presentar i que va passar el filtre de la censura franquista de l'època. Chové va heretar un club que, si bé havia cobert de glòria els èxits esportius, començava a acumular deutes econòmics. Chové va durar poc i el va reemplaçar en el càrrec Diego Navarro, conegut per tothom amb el sobrenom de Don Diego. L'inici d'aquella segona temporada va ser complicat i no es va guanyar un partit fins la jornada 5. Finalment es va jugar una promoció de permanència a la categoria contra el Nàstic de Tarragona que va servir per no caure de nou a la tercera divisió. La temporada 65-66 no va canviar massa el panorama europeista i es va tornar a jugar una promoció de permanència per no perdre la plaça. Va ser contra el Terrassa i es va registrar en aquesta eliminatòria el partit més llarg de la història del club. Després d'un Terrassa 1 Europa 0 i una Europa 1 Terrassa 0, es va jugar un tercer partit de desempat al Camp Nou davant uns 25.000 espectadors. Després d'un 3-3 al marcador, el partit va acabar tenint 154 minuts de joc, 90 minuts reglamentaris, una pròrroga de 30, unes altres 3 pròrrogues de 10 minuts i 4 minuts més de la cinquena, un bloc de pròrrogues a finish, és a dir, a gol d'or. Qui marcava, guanyava.
Villodres va ser l'autor d'un agònic gol en un partit que, com relata l'exjugador Antonio Elizondo, semblava no tenir fi. Hombre, era agotador aquello. Aquello no se acababa nunca. No se acababa nunca aquello. Y bueno, al final, mira, se salvó. Al curs 66-67, l'Europa va revifar i durant un bon tram del curs va navegar segon a la taula rere el Màlaga. Finalment es va assignar una molt meritòria sisena posició. En aquell curs també es va eliminar a la Copa d'Espanya el vigent campió, el Zaragoza de los Cinco Magníficos, fita que teniu disponible en una altra peça sonora específica del grup d'història Ramon Vergés. El destí dramàtic de l'Europa va arribar finalment la temporada 67-68, quan la Federació Espanyola va aprovar una reestructuració de la categoria, que llavors estava dividida en dos grups, nord i sud, per acabar formant un únic grup de segona divisió. Escoltem com ho explicava l'exporter Rogeli Pàmpols. Va sortir una normativa que baixarien automàticament de cada grup 10, automàticament 10, i el 9 i el 8 jugaven la promoció per fer un sol grup de segona. I això va ser fatal pel futbol. El president Navarro i la Junta Directiva de l'Europa, degut a la difícil situació econòmica que patia l'entitat, van acordar traspassar a l'Atlético de Madrid 5 dels millors jugadors de la passada temporada i que formaven la columna vertebral de l'equip: Lavarias, Alfonso, Rubio, Pérez i Bordons. L'Europa va afrontar el curs 67-68 molt tocat a nivell esportiu. Al finalitzar la temporada, el Deportivo va ascendir a primera i el Valladolid va fer la promoció d'ascens. Van quedar-se a segona divisió el Celta, Rayo Vallecano, Sporting i Oviedo. Van jugar la promoció per no baixar el Racing de Ferrol i Burgos i finalment van caure a tercera divisió el Badalona, l'Angreo, Racing de Santander, Lleida, Badajoz, l'Europa, Osasuna i Gimnàstica de Torrelavega. El 1968 va ser la darrera aventura de l'Europa a la segona divisió en la seva història, almenys fins ara.